Així sonava la sarsuela que els membres de l'Aula Lírica de Granollers han organitzat aquest diumenge al Centre Cultural. Amb la tavernera del Puerto, l'Aula Lírica ha tornat a posar la nota musical del cap de setmana, abans de la tradicional actuació que cada any fa per festa major. A finals d'agost presentaran la sarsuela titulada Los Tres Tenores, però abans han escalfat motors amb el concert d'aquest diumenge. És un espectacle per el Dia de la Música, que és hoy, 21 de juny, se commemora el Dia de la Música, pues hacemos este espectáculo que es una obra, digamos, que podríamos decir que puede pasar en este momento, porque es una obra, digamos, que no está ambientada en final del siglo XIX ni el principio del siglo XX, si se vende cocaína, hay un alijo de cocaína, en fin, es bastante actual, digamos. La sarsuela explica la història d'una tavernera de Cantàbria, desitjada per tots els clients, però amb una misteriosa història al darrere. Els membres d'Aula Lírica interpreten el relat, però a més aquesta vegada els acompanyen tres cantants de renom, una soprano, un tenor i un baríton molt especials. Està molt ben interpretada per la soprano Mireia Dols, que acaba de venir de l'espectacle Maricel. El barítono Alberto Cases, que la semana que viene canta la Carmen en el Palau, y el tenor José Luis Blanc, que digamos es el tenor con más repertorio de sarsuelístico que existe en Cataluña. Ara l'Aula Lírica ja es prepara per representar la sarsuela de festa major.